Gràcies, Marta. Ara tot seguit, per entrar a la plaça, la colla de la plaça Nova. I mentre ara els més petits, on representem presentats la petita Àlica de la plaça Nova, que naixia el 2004 com a regal dels Reis d'Orient en un nen de la colla. Trobarem el Kiko, que representa un nen de 12 anys que va vestit de Roma com el seu pare, i a la Gala, que representa una nena lleidatana de 8 anys. Tots ells com verds. Endavant. A continuació, per entrar a la plaça, una de les figures més estimades. El nan Cucut. És un nan singular de grans dimensions, portat com a gegantó, que representa el popular personatge d'una revista satírica que portava el mateix nom. El podrem veure a les festes de Sant Roc pujant a dalt d'un grup. Endavant. I fem un fort aplaudiment al Cucut. I ara, finalment, de Plaça Nova ens arriba el Roc i la Laia, els gegants nous de Sant Roc de la Plaça Nova. Són uns gegants tradicionals i clàssics de figura romana, diferents als que solem trobar avui. Representen senyors de la muralla romana de Barcelona i figura que són de la ciutat occitana de Montpellier, on va néixer Sant Roc. Endavant!